Enmig d'un context en el que el sistema econòmic ens està abocant cap a una crisi econòmica, social, climàtica i mediambiental sense precedents. En un context en el que el sistema econòmic està abocant que la terra se la quedin i es concentrin en uns pocs propietaris, mentre que les classes populars cada vegada estem més desposseïdes de la nostra terra i del nostre territori. Enmig d'un context en el que el sistema econòmic només beneficia el benefici privat i l'individualisme, ara, més que mai, és important iniciatives com la Fundació Emprius, perquè ara, més que mai, la gestió dels recursos, la producció i les relacions han d'estar basades en el bé comú, en el cooperativisme i en la comunitat com a base. Els terrenys on s'ha d'ubicar el Hard Rock eren antics emprius i una altra part eren propietat de petits pagesos que van ser expropiats per una misèria. Davant del capitalisme que ho vol arrasar tot, que només vol afavorir els de sempre i deixar-nos encara més pobres, ara més que mai feu-vos socis de la Fundació Emprius, perquè hi ha una altra manera de fer economia, hi ha una altra manera de produir, hi ha una altra manera de relacionar-nos i aquesta manera sempre estarà basada en el bé comú. Per la Fundació Emprius i per aturar el Hard Rock.